Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. De nou un dia molt calorós a tota la comunitat valenciana, també a Cela Safor. No obstant, sembla que les temperatures no pujaran tant com les d'ahir. Podran baixar 1-2 graus, farà molta calor, però en principi hauria de ser una miqueta més suportable. Comencem repassant les temperatures màximes d'ahir, temperatures que puntualment arribaren als 40, 42, 43, fins i tot 44 graus a les zones més interiors de València o també del nord d'Alacant, al sud de la Plana d'Hotel Requena, a la vall de Cofrents-Allora, a l'Alcoià o al Comtat, temperatures que tocaren i fins i tot superaren els 40 graus. Al Coll, per exemple, ha sigut la temperatura més alta dels últims 5 anys, quan en agost de l'any 2012, crec recordar, tingueren 44 graus de temperatura màxima. A la costa, l'entrada de les brises deixava les temperatures al voltant dels 32, 33, 34 graus i així a la Safor o al nord de la Marina, l'entrada de vents de lleveig a partir de migdia disparava les temperatures fins als 36 graus. En les últimes hores hem tingut el cel ras, apenes presència d'alguns núvols a la meitat sud peninsular, núvols que no tenen cap conseqüència. Així a la comunitat valenciana, el cel, algun núvolet baix n'hi havia a primera hora del matí, ambient tèrbol perquè tenim pols en suspensió a l'atmosfera, acompanyant aquesta massa d'aire càlida des del nord d'Àfrica. Veiem allí la taca blava damunt la península ibèrica, deixant el cel molt carregat, tèrbol, el sol de color ataronjat. Sembla que demà acabarà dissipant-se una miqueta, però de nou dissabte podria tornar aquest embolsament d'aire càlid carregat de pols en suspensió. Les temperatures de les últimes hores, després del dia tan calorós que tinguérem ahir, les temperatures podem dir que han sigut relativament fresquetes en punts de l'interior, on trobem com a temperatura més baixa aquests 14 graus d'Ademus. La resta de zones de l'interior hi ha temperatures entre els 15 i els 19 graus, i al centre i al litoral, i ahir ha costat una miqueta més de dormir, amb temperatures que, per exemple, a Castelló la mínima ha sigut de 23 graus, 24 a València, 25 a Alacant, la més alta és 26 de Torrevieja. Així, a Safor, les temperatures més altes han quedat al voltant d'aixòs 24 graus de la ciutat de Gandia, també d'Oliva, 23 graus ha sigut la mínima de Tavernes de la Valldigna, 22 a Almoines i també a Potries, i 10 graus, ben fresqueta a Barx. La previsió és que els pròxims dies continua fent molta calor, potser no tanta com ahir o com avui. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
La situació meteorològica molt estacionària, sense apenes canvis. L'anticicló, un dia més situat a l'Atlàntic, l'anticicló de les Açores, en el seu lloc estival. Així el tenim bloquejat el pas de fronts, de perturbacions, de borrasques, de canvis que puguin arribar des de l'Atlàntic. Damunt la península ibèrica tenim baixes pressions relatives, fruit de la mateixa calor, que de nou a partir de migdia podran impulsar vents del sud-oest, que és el que es fan pujar més les temperatures, especialment al centre del dia, especialment de vesprada, perquè l'embolsament d'aire càlid, que aquests últims dies venim comentant, a 1.500 metres d'altura, encara es manifestarà a bona part del centre sud, sud-est de la península. Aquesta línia d'ací marca l'isoterma dels 30 graus, els colors més foscos, més morats, marquen temperatures allà on les temperatures pujaran o sobrepassaran fins i tot els 40 graus. L'isoterma de 25 graus arriba pràcticament a Castella i Lleó i la de 15 arriba ja a la zona del Cantàbric, on les temperatures seran més baixes, encara tindrem presència de núvols baixos, pràcticament des de Galícia fins al País Basc, amb plugims de caràcter dèbil. Demà de vesprada, atenció, perquè en les zones de la serralada ibèrica, especialment a Terol, podria formar-se també alguna tempesta i sobretot destacar encara aixòs 41 graus de Madrid, del sud d'Extremadura, d'Andalusia, la part occidental, la zona centre, i temperatures més o menys com els últims dies, potser no pugen tant de cara a demà, de cara al cap de setmana. Amb aquestes condicions, demà ambient tèrbol, temperatures mínimes sense massa canvis, alguns núvols baixos en zones de litoral en començar el dia, de vesprada també alguns núvols decoratius, l'ambient sempre continuarà tèrbol, fruit deixar pols en suspensió, i les temperatures tendiran a baixar, especialment a la meitat nord de la comunitat, on es deixarà sentir una miqueta el vent de mestral pràcticament des d'esta pròxima nit. Les temperatures màximes i mínimes previstes ens donen valors encara al voltant dels 35, 36, 37 graus, però sense arribar als 40 graus que tinguérem ahir. Junt a la costa, temperatures entre 30 i 32 graus, pot ser fins i tot per davall dels 30 graus al litoral sud d'Alacant, i així a la Safor, temperatures que encara més entrada de vents de lleveig podien anar-se'n als 35 graus al centre del dia. Amb aquestes condicions, el risc d'incendis forestals continua sent molt elevat a tota la comunitat valenciana, tenint en compte que les temperatures més altes les registrarem en zones de l'interior i que de vesprada podria formar-se alguna tronada que seria seca, augmentant aquest risc d'incendis forestals. De cara al cap de setmana, el mestral es deixarà sentir al nord de Castelló, deixant les temperatures potser una miqueta més baixes, sense massa canvis al centre i cap al sud. Diumenge fins i tot podien pujar lleugerament les temperatures amb un dia assolellat, de nou temperatures tocant els 37-38 graus a les zones més interiors de la comunitat, i dilluns per començar la setmana sense novetats, amb sol, estabilitat i calor. AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.